हमने तुमको देखा, तुमने हमको देखा ऐसे। हमने तुमको देखा, तुमने हमको देखा ऐसे। अरे हमने तुमको देखा, तुमने हमको देखा ऐसे। हम तुम सनम सातों जन्म मिलते रहे हो जैसे। ओ हमने तुमको देखा, तुमने हमको देखा ऐसे। Así estic jo a l'entrada del City Palace. Així està tot ple de gent. Així tinc darrere una vaca, uau! I estic fent un coco. És líquid de coco, no sé si em farà mala panxa o què. Això està tot a tope esperant algun turista. Els turistes per a que vinguen i carregar-los. La veritat és que no el deixen tranquil. Diu, sempre estan preguntant si necessites alguna cosa. Tu dius, no, no necessites res, però res, no patisques que ells te ho estaquen. Bé, vaig a veure si la vaca està bé, l'entrada sí, dels estudiants val 50 cèntims i per a les persones normals uns 2 euros. I, bueno, molt interessant. Per cert, així sempre la gent està pegant escopinyars a terra. Jo no sé què mengen, però es veu que la saliva no els agrada gens. Vaig a pegar-me un trago d'això. Fa gust a coco, però a veurem. Bueno, uau, a tu salut. किए जाए मुझे डोर कोई खींचे तेरी ओर लिए जाए ये शाम मस्तानी मदहोश किए जाए मुझे डोर कोई खींचे तेरी ओर लिए जाए Així cau una aigua de mil dimonis, això és com si fos un castellet. La veritat és que està fort. Estic banyant-me, recollons, me caguen les de bastos. Bueno, a passar-ho bé i a veure què passa avui. Ostres, això és de lo que no n'hi ha. Tot ple d'aigua, tot així botat. Hola, bon dia. Estem en Jodhpur. Jodhpur és la ciutat també anomenada Ciutat Blava. Com es podeu imaginar, és una ciutat enorme. I així darrere mi està Fort. Fort és un castell molt xulot, molta misèria. Pots imaginar la quantitat, tot això que n'hi ha a baix de gent. És la ciutat de molta gent. La veritat és que s'han passat un rato en faena. Bueno, molta faena i molta
injustícia, desproporció, rics i pobres... Bueno, així no... Un lloc especial. Així és un parc. L'home este abans m'ha dit que fer una foto en ell i la veritat és que molt divertit, molt divertit. Estem entrant a una habitació, així hi ha una cúpula extraordinària, plena de colorit. La veritat és que en tots els llocs... Light gymnastic? Una finestreta, però no patiu, així es veu clar, borrós, clar, borrós, clar, borrós, i així ho vegem roig. Roig, decidit roig, borrós, groc, verd, roig, blau. Va, acabem en el roig, que és el millor color. Sembla que hem arribat al Santa Santorum, d'ací dels hindús. Això és una sala xina molt xicoteta i així tenen el seu déu, no sé, és la cara d'esta cara. Així s'agenollen, fan totes les animalades aquestes. Bueno, amb molt de respecte, fan tots la foto i altra cosa, Marisopla. Això és una terrassa dalt del castell. És una terrassa molt decorada, tota de pedra, de marbre, el piso de marbre, les teulades, tot. Molt cuidat, molt cuidat. Està ple de turistes, però el 90% són indis. Bueno, pues a una altra cosa. रहती है तू मेरे पास आती नहीं होठों पे तेरे कभी प्यास आती नहीं ऐसा लगे जैसे कि तू हंस के जहर कोई पिए जाए शाम मस्तानी मदहोश किए जा मुझे डोर